Senyor Josep Colomer. Senyor Joan Pere Levian, director general de l'associació La Bressola. Senyor Ricard Gené, president de l'associació Els Amics de la Bressola. Saludo també de manera especial la presència del senyor Jordi Pujol, que va presidir el primer govern de la Generalitat de Catalunya i nosaltres. Senyores i senyors albailles, consellers generals, presidents, senyores i senyors, amics tots, el 8 de novembre passat estaven reunits aquí mateix per celebrar la col·locació de la primera pedra d'aquest magnífic col·legi. Avui és acabat i serà obert d'aquí 2 dies. El col·legi és anomenat Pompeu Fabra, en homatge al pare de la unificació de la llengua per la redacció de la gramàtica catalana. Ara, en primer lloc, vull felicitar i agrair l'empresa Fondevila i tot particularment el seu màxim dirigent, el senyor Ramon Fondevila, que avui no està aquí, però hi ha la seva germana, que és la Marie-Françoise Fondevila, i ha posat, per fer aquesta obra, ha posat tot el seu cor i la seva passió, i ha aconseguit acabar l'obra en aquest temps record. Avui s'acaba un llarg però molt fructuós procés de col·laboració entre la Generalitat de Catalunya, l'associació La Bressola, l'Ajuntament del Soler, que tinc l'honor de presidir. Hem començat amb vos, senyor Jordi Pujol, vos que heu donat els primers impuls donant els mitjans financers a l'associació La Bressola, permetent-li així de crear al nostre municipi les primeres classes secundàries. Vull donar-vos les gràcies, senyor Pujol, per tota l'ajuda que ens heu aportat al llarg de la vostra trajectòria com a president de la Generalitat de Catalunya. Vull també subratllar amb força que aquesta col·laboració amb la Generalitat de Catalunya segueix tan eficaç avui com ahir. Gràcies encara a vos, senyor Lluís Carod Rovira, per la vostra ajuda determinant. Procedem avui a una inauguració que soc convençut farà història, pel fet que aquesta realització representa una meravellosa eina de treball per a la nostra joventut. Aquesta inauguració farà també història pel fet que per primera vegada una realització d'aquesta importància sigui el fruit d'una col·laboració directa i tripartida entre dues col·lectivitats sud i nord catalanes i d'una associació presenta dels dos costats dels Pirineus. L'Ajuntament del Soler ha posat el terreny a disposició, la Generalitat el finançament i la Bressola la qualitat del seu ensenyament. Crec que amb realitzacions com aquesta i com la de l'Hospital de Puigcerdà, de l'Hospital Transfrontaler, realitzacions concretes esperades pels nostres compatriotes, podrem construir una Europa sòlida, eficaç i propera de la gent. Aprofito del moment per felicitar també els pares d'alumnes, els mestres, el nou president de la Bressola, Miquel Mayol, et le seu directeur général, Joan Pere Levian. Je veux également souligner le rôle de l'État dans le développement des langues dites régionales, et en particulier pour nous, le catalan. Estimats amics, al moment d'acabar la meva intervenció, només em queda formular un desig, que aquesta col·laboració sigui la primera
d'una llarga sèrie a benefici d'aquesta riquesa que tenim en comú, la catalanitat.